Això era i no era. Potser va ser així, o potser no. Fa molts i molts anys que ningú s'atreveix a posar el peu en aquella illa, però els qui ho han fet asseguren haver vist la gran fera. Més enllà de la costa de l'Havanera, a la comarca de l'Humus, trobem un gran illot amb una muntanya envoltada d'arbres i roques. Allà, en una de les coves, hi habita la cucafera, un drac monstruós que fa petar les dents d'una manera que fa esporuguir petits i grans. Alguns han sentit dir que l'ha creat el mateix diable, però el que sí que és cert és que és un animal únic. Té un cap que fa recordar el d'un cocodril i un coll molt llarg per atrapar tot aquell que es despista. Com podeu imaginar, aquest fet no convida a visitar l'illa. De fet, ningú vol sentir-ne parlar. Antigament, l'illa havia estat un espai on moltes persones aprofitaven per visitar i fer grans balls i festes. Els pobles costaners més propers no en volen sentir a parlar. Els més vells creuen que el fet d'anomenar la fera podia despertar-la i atraure-la a la costa. Per aquest motiu, prefereixen no parlar del tema. Fins i tot, quan els pobles celebren grans festes a la plaça amb grans focs i danses, també s'enfadava. Llavors, apareix per l'aigua i fa petar les dents mentre persegueix a la gent. Davant d'aquest problema, van decidir enviar a una noia aventurera per mirar d'arribar a un acord amb la fera. La jove, amb el seu encant, bona mà i bones paraules, va aconseguir que l'animal deixés de molestar a la gent del poble, a canvi de deixar-la en pau a la seva illa. Tal dit, tal fet. A partir de llavors, ningú va gosar trepitjar més l'illa, coneguda des d'aleshores com l'illa de la Cucafera.